del llibre de relats de l'Àngel Martí, de part certa, un fragment de Barbes de Nan. Aquell matí van planificar un cop més l'expedició cap als boscos de la falda de Santa Magdalena. El pare intuïa que el nan podia haver-se ocultat a l'obaga fosca. Aquells éssers els hi agradava l'ombra i l'humitat. Van preparar una motxilla amb aigua, alguna cosa de menjar, un plànol de la zona confeccionat amb tot detall pel pare, una brúixola, un ganivet i un llarg bastó acabat en forma de forca, que el pare havia fet expressament per recollir les barbes de nan. Un cop més, el pare, cap de l'expedició, abans de sortir, va donar les instruccions a tots quatre. No us podeu separar. El que trobi les barbes de nan, que avisi de seguit. Les agafarem i seguirem la pista. Si algú veu el nan, que no el cridi, es podria espantar. Mai ha parlat amb ningú. Que m'avisi, en veu baixa. Jo sé com tractar-lo. Penseu que si el trobem, tindrem la felicitat per sempre. Tots es quedaven bocabadats. Tots, menys la Teresa, que feia estona que estava contemplant una libèl·lula blau turquesa que planejava el gorg petit. A la Teresa sempre li havien semblat entremaliades fades que els espiaven i anaven a xerrar als nans els seus plans. Aquell dia, com tants, van trobar moltes barbes, però del nan ni rastre.